Bon dia a tothom, moltes gràcies Maresme per rebre'm, bon dia president Mas, bon dia secretari general, bon dia alcaldessa, bon dia diputada Judit Toronjo. Moltes gràcies avui per deixar-nos donar també una mica de veu als joves, de donar veu a la joventut nacionalista de Catalunya també en el marc d'aquesta campanya. Com sabeu, la JNC que jo lidero és l'herència directa que ens va fer la diputada Judit Toronjo que intentem preservar. Per tant, avui des del Maresme, Judit, jo no puc fer res més que abans de començar el meu discurs donar-te les gràcies per absolutament tota la feina que has fet durant aquesta legislatura també pels joves del país. Mireu, tots sabeu que són importants aquestes eleccions. Són importants per nosaltres, són importants per Catalunya i evidentment són també cabdals pels joves de Catalunya. Ens trobem en un moment crucial, un moment històric, un moment de cruïlla pel nostre país. Hem tocat fons en molts temes i jo crec que tots en som conscients. Per tant, ha de ser una legislatura de canvi de rumb, de cop de timó i de revertir la situació que el país pateix en molts àmbits, també en aquells que afecten a les persones joves. La meva generació som aquells joves que vam començar a ser educats a la crisi econòmica que vam patir. Som aquells que hem viscut una pandèmia i que hem hagut de buscar feina tot just a l'acabar una pandèmia. Som aquells que quan ens estem volent emancipar no estem podent fer-ho, justament pagar el preu que tenen els habitatges que ens impossibiliten justament aquesta emancipació. Som aquests joves que de petits ens deien que si ens formàvem ho podríem tot. I justament som la generació més formada i més preparada de la història de Catalunya, però malauradament viurem en pitjors condicions que les que vam veure a casa de petits amb els nostres pares. I sincerament i senzillament això no pot seguir d'aquesta manera. Necessitem un govern que cregui en els joves de Catalunya. Necessitem un govern que cregui que els joves no som el futur. Els joves som el present, perquè amb l'excusa que som el futur quedem aïllats als debats del present i de l'avui. Necessitem un govern que cregui que les polítiques de joventut són polítiques de país, que ens interpel·len a tots, de la mateixa manera que ho fa l'habitatge, la salut, l'educació, la llengua o la cultura. Ens interpel·len de la mateixa manera. I aquestes són les polítiques de joventut que creiem que necessita Catalunya. Les polítiques d'un estat del que volem que sigui el nostre. És justament per això que aquest projecte pels joves, si em permeteu a mi, és l'únic que planteja el president Puigdemont per Catalunya. Cap altre partit ho fa. Perquè els joves volem una Catalunya on sigui terra d'oportunitats, on puguem desenvolupar els nostres projectes de vida. Volem una Catalunya on no només s'hi pugui viure, sinó que s'hi pugui arrelar i s'hi pugui prosperar. Nosaltres creiem en Catalunya i els joves creiem en Catalunya. Justament per això, aquest 12 de maig, perquè volem un país per tota la vida, però per totes les vides, perquè justament volem un país que ens creï horitzons d'esperança i no d'incertesa, com el que tenim avui, els joves estem al costat del president Puigdemont. Per això aquest 12 de maig sortirem a guanyar el futur pels joves del país. Visca el Maresme, lliure i tropical, visca els joves i la JNC i visca Catalunya lliure.